Estimats amics, xiquets i xiquetes, avui des de casa us vaig a mostrar una tècnica molt divertida per a que, ja que estem a casa i anem a estar molts dies, molts ratos, puguem anar trobant-nos fent coses. Us vaig a fer partícipe de la tècnica de l'oli sota l'aigua, el gaspejat. Però també podrem gastar tèmperes o alls o dissoltes en aigua. La qüestió és tindre una cubeta. Podem tindre una cubeta més gran, més xiquitica, reciclar algo d'algun producte que tenim comprats i envasats. I la qüestió és omplir-ho d'aigua, ficar-li un poc de gelatina o bé cola en pols, i si no podem inventar-nos un poc de farina dissolta per donar-li un poc d'espessor. L'omplim d'aigua i una volta que tenim la pintura dissolta anem a jugar pintant sota l'aigua. Agarrem, tirem pintures i vegeu que floten. Una volta que estan ahí, podem donar-los forma. Vaja, anem inventant, els colors que més vos agraden. No fiqueu molt de color, perquè si no s'empaparà tot. Una volta que ja tenim els colors posats, el que anem a fer és agarrar un full, vegeu, res per així, res per allà. Pues, entonces imprimim o bé part del treball o tot el full sencer. Teniu que anar amb cuidado a l'hora de traure-ho perquè traurà prou òbvia. Entonces normalment teniu que tindre preparats algun periòdic, i de passo també reciclem un poquet i el deixem dins per a que vagi secant-se. Que no tenim molt d'espai? Doncs el deixem baix. En aquesta tècnica avui us vaig ensenyar a fer alguns separadors. Aquestes són formes que podem donar-li qualsevol cosa. Un segon. Jo avui he fet uns en formes diverses, cada un se pot inventar, dibuixar, retallar i fer el que pense. Tornem a agarrar un poc de color, tornem a ficar, juguem en ell un poquet i ara imprimim este separador, anem a fer-ho per davant i per darrere. I vegeu, màgia. Ja tenim un color i tenim un separador per als llibres, que ja que estos dies anem a estar a casa i anem a llegir prou, pues ens serveix per a saber en què pàgina estem. I per les mans no us preocupeu, perquè ja que tenim que llevar-se-les tots els dies, diverses vegades a sovint, pues les tindrem més netes. I aquí veieu alguns dels treballs que es poden fer, bloquejant, en aigua, noms, i des de casa, des del coll que està tranquil·let, vos desitge que passeu unes bones estones i disfruteu a casa.